el teu Déu, amb tot el cor, i estimar els altres com a tu mateix. Has respost bé, per això hi viuràs. Encara de justificar-se per un temps. I qui són els altres que vius demà? Un home pensava en Jerusalem a Jericó, quan pel camí el van atacar un bandoler. Lo despullaren, l'apaïsaren i deixaren mig mort pel camí. Un jove surt de la seva oficina amb un maletí de la llum de cap a la població de l'Ilià. No s'ha saltat per una parella de més, que van ser dos anys. Entre què has sense diners? Com podria costar el que te'n doni. Mireu aquell nen que està tancant la seva empresa. Ei, ens pot deixar diners per a la de festa? No, si voleu diners tindreu que treballar. Ara el que esperem. Què pot ser? Estan a fer bé?
la volem encara més. Pensa que tenia la manera com una... El meu amo confiava en mi, jo no em traia la seva confiança.
Thank you.
Mana que servissin el dinar.
majordom ho va fer tal com Josep ja havia manat. A punta de dia es van donar permís perquè partissin amb els seus assecs. Tot just havien sortit de la ciutat. Quan encara no eren gaire lluny, el majordom es va fer aturar mentre deia: mai no m'hauria imaginat una cosa així de vosaltres. El meu senyor us convida a taula i vosaltres qui feu? Em dono que la vingui i li rebeu la seva copa de plata. Senyora meva, com ens pot acudir així? Mai de la vida ningú dels teus servents hauria gosat de fer res de semblant. Si us trobés en el sac d'algun dels teus servents que morí, i tots nosaltres hi hem esclaus del teu amor. No us demano tant, el culpable serà el meu esclau i els altres quedaran lliures. Cada un s'apanya a descargar el seu sac a terra per obrir-lo. El majordom va escorcollar els sacs, començant pel del més gran i acabant pel del més petit, i la copa va trobar en el sac de Benjamí. Abandonar totes les comoditats que tenia aquí. Però, tot això,
Va dividir els seus béns en dues parts i li va donar la que li corresponia. El fill petit es va convidar a tothom i va marxar a un país llunyat. Un cop al llunyat va dur una vida plena de vicis i es va gastar tots els diners amb el joc. En aquells moments, el país va una gran fam i quan la majoria de gent d'allí comença a patir gana. Treballava molt cuidant els porcs del propietari, però seguia patint molta gana. Menjaria fins i tot les gafes d'aquests porcs. Quan tornaves amb el pare tenen per les obres i jo aquí li m'estimaria de gana. Després de viure en la pobresa i patir molta gana, el fill reflexiona i decideix tornar a casa, molt preocupat per com el rebria el seu pare. Mentrestant, el fill gran estava treballant al camp. Quan de tornar a casa seva va sentir músiques i balls i va cridar a un dels criats per preguntar-li què era aquell escàndol. Què t'ha passat a casa? Què és el que sento? El teu germà t'ha anat a casa i el teu pare t'ha anat a casa. Per què ara entre no seré de no pot ser! Així, pare, fills, amics, criats i jornalers van continuar la festa per ensenyar-nos que si vols ser just no és suficient en el mal, sinó que hem de saber perdonar quan algú es perdeix de les seves males accions i demana perdó.